Des de ja fa dos anys, el Parc de l'Olla de Reus és considerat com un espai insegur pels veïns del barri de Mas Iglesias. L'acumulació de brutícia, el soroll i el consum de drogues són pràctiques habituals amb les quals els residents del barri han de conviure cada nit. Fins i tot, alguns dels veïns han rebut amenaces per part dels individus que acudeixen al parc. Aquí hi ha gent que, bueno, que venen aquí, que estan acostumats aquí, això és un parc que està obert, això és un parc que està amagat, a la nit venen aquí. I aquí pues, se tiren hores i hores i hores fent el que volen o, i molestant el veïnat i, a més, alguns desafiant als veïns si els diuen alguna cosa. Un altre problema que denuncien des de l'Associació de Veïns del Barri és la falta d'enllumenat que afavoreix, segons diuen, les activitats delictives que allí s'hi produeixen. Ara fa un any, l'Ajuntament va instal·lar diversos fanals al parc per resoldre el problema, però el veïnat denuncia que la mesura va ser insuficient i que gran part de la zona continua sense la lluminositat adequada. El que més preocupa al barri, però, és la dispensadora de xeringues, que es troba a escassos metres i que, segons diuen, és una de les conseqüències de la inseguretat. Segons declara l'associació, l'any passat es trobaven en converses per moure la dispensadora, però la destitució de la directora del Servei d'Addiccions de l'Hospital Sant Joan de Reus va aturar el procés i no ha permès fins ara trobar una solució per retirar la màquina de la zona. Tot i la difícil situació, des de l'Associació de Veïns no perden l'esperança de resoldre la problemàtica i valoren molt positivament les converses que ja han tingut amb el nou consistori. Enguany, en el nou equip de govern, hem tingut ja converses, estan per la labor, estem pendents del segurament que aquesta setmana o la setmana que ve hi haurà una reunió aquí al mateix parc, amb els veïns i diferents regidors de l'Ajuntament, però bueno, sí que sabem que actualment pues, estan per la labor del Parc de l'Olla i del barri. Nosaltres confiem en que la problemàtica canviarà en el nou consistori. Amb tot, caldrà esperar per saber si el nou Ajuntament podrà posar fi a una situació que preocupa el barri de Mas Iglesias i que fins ara no ha rebut una solució definitiva.